L'altre dia em funaren. Fiu un vídeo pronunciant una paraula en 4 llengües diferents. I la gent es pensa que jo digui genolla, però no fiu una A. Genolla. Pronunciï una vocal neutra que actua com a reforç vocàlic a final de paraula. O, si ho voleu d'altra manera, dins dels metaplasmes d'addició, una paragoge, un afegiment a final de paraula. Este reforç vocàlic final és una característica de molts parlars valencians que mos conferix un lleuger accent. Sentiu. Heu pensat que els valencianoparlants, claro, dius, a vegades pense, és que si s'ho diera en castellà donaria tota la gerima, però és que en valencià sona bé. I és que després, quan estudies altres llengües, dius, és que no teniu res, és que no pots dir. I a mi això em molesta molt. O, per exemple, en italià també existeix. Good morning. Per favor, podríeu deixar de ser un poc bocamolls i preguntar abans per què les persones diuen les coses com les diuen? Gràcies. I tu? Havies notat en valencians esta lleugera vocal neutra a final de paraula? Au, cacau.